vas a un lloc i sents que estàs en contacte amb la natura, això no t'ho proporciona un iPad o un iPhone, no pots. És que sense la natura no es pot viure. S'ha d'estimar la natura. Però no la sabrem estimar fins que no ens sapiguem estimar nosaltres mateixos. Per estimar primer has de saber estimar-te. I els humans no ens sabem estimar, no ens valorem ni a nosaltres ni al lloc on estem. Això ens fa incapaços de fer coses bones i de poder conviure en un ambient sostenible. El que tu fas repercuteix en el veí, encara que no t'ho sembli. La teva actitud repercuteix a la gent més propera a tu, a la gent que coneixes. Aquestes persones al cert temps coneixen altres persones, vull dir que és com una mena d'engranatge social que un comportament individual acaba afectant a la col·lectivitat i no som conscients d'això. Cualquier persona que le digas que no es consciente no lo entiende, porque la conciencia de hecho siempre está en actividad. Lo que pasa es que la conciencia está dividida y entonces como cada trozo de conciencia lo que busca es la satisfacción de un deseo y vas saltando de un trozo a otro, de manera que la atención la tienes plenamente robada. De què ens serveix tenir tanta intel·ligència si no tenim prou consciència? Ser conscient té a veure amb el coneixement d'un mateix i amb l'habilitat d'adonar-nos de les nostres interaccions. El món civilitzat ha desenvolupat una gran intel·ligència, però l'àmbit de la consciència segueix sent l'assignatura pendent. Hem de començar a parlar al principi no de la competència, sinó de la cooperació mútua, de l'ajuda mútua, que és la que funciona a l'evolució, inclús a la naturalesa. Llavors, un dels pilars fonamentals d'una nova educació és ajudar-nos a entendre que els seres humans formem part d'un organisme global, que en som un òrgan i que qualsevol disbarat que fem afarcarà a tot l'organisme, és a dir, a nosaltres mateixos. No? O sigui, passar de la competència a la cooperació y del mercat lliure a la responsabilidad individual. Vivimos un mundo globalizado efectivamente en las comunicaciones y vivimos en un mundo globalizado en términos de lo económico, pero evidentemente no hemos globalizado la solidaridad y yo creo que ahí está una de las grandes falencias y tal vez la oportunidad de cambio que tiene el mundo hoy en día.